L'expectació anava en augment a mesura que s'acostava el moment esperat. El repte consistia en un descens de 200 metres de desnivell, amb una pendent de 75 graus plena de patamolls, arbres tallats i pedres. Tot i els nervis, el seu germà mantenia la calma en els moments previs. Hem volgut fer una aposta forta aquest any per la festa de Llorts, ja que som un poble petit i vist que ara últimament els reptes estan bastant de moda i ja porten gran expectació, com podeu observar, doncs hem volgut incentivar una mica la festa major amb aquest repte. I a les 6 puntual ha arribat com caigut del cel l'home del dia avui a Llorts. Un cap al terra i després de saludar tots els seus fans, s'ha col·locat la capa i ha iniciat el repte anomenat Ela Bordes. La veritat és que l'esquidor de muntanya ha realitzat algun que un altre fiasco, però recolzat en tot moment per un públic entregat no ha defallit. I ha realitzat els 200 metres de desnivell en només 10 minuts. Això sí, amb alguna parada tècnica per posar-se crema solar i saludar l'afició. Un cop al poble, la bogeria s'ha desfermat i tothom ha mirat de felicitar i fer-se fotos amb l'ídol local. L'acte ha finalitzat amb una petita exhibició a càrrec del biker, on el bosc ha pogut sentir de prop el calor de l'afició. J.Granja i R.Grangeta, moltes gràcies al públic, sobretot, que m'ha animat molt. Possiblement no hi hauria arribat sense la seva ajuda. A partir d'ara caldrà parar molta atenció per saber quin és el proper repte de Ludovic al bosc. Parla, pues, el seu idioma d'origen, clar. Evidentment, yes, currently.